companys del comitè. El vídeo que he fet aquesta vegada és un vídeo on he fet un arranjament sobre una peça de Max Abarth. Abans de començar, doncs, m'agradaria explicar una mica per què. I és que amb Max Abarth a mi m'han passat dues coses. La primera, quan vaig arribar a Catalunya Nord, doncs vaig intentar saber, investigar una mica quins eren els compositors més coneguts, més destacats de Catalunya Nord, i evidentment em vaig trobar amb la figura de Max Abarth. Jo el coneixia només el nom, realment mai havia incidit molt en quina era la seva obra i la seva vida, i el primer descobriment va ser veure, quan vaig indagar una mica, doncs que no estava davant d'un dels compositors més destacats de Catalunya Nord, sinó que em trobava davant d'un dels compositors més destacats de Catalunya, en general. Això ja va ser un gran descobriment per mi. Perdoneu la meva ignorància, només coneixia el nom i el coneixia en tant que compositors de sardanes. La segona cosa que vaig descobrir, un dia, era nou, a la biblioteca de l'associació vaig trobar aquest llibre, Cobles, sardanes, danses, músiques catalanes, on Max Abarth explica una mica la seva vivència en tant que músic i compositor. La primera cosa que em va sorprendre moltíssim és trobar-me la integralitat de les seves obres per dansar, per festa major. Ell havia compost 52 obres per festa major, perquè siguessin dansades per cobla. Aquí ja se'm va obrir una mica també un altre llum, perquè jo també tenia un dubte molt gran a l'arribar a Catalunya Nord, doncs quin era l'aspecte de les festes majors aquí i quina era la seva vida, ja que en aquest moment doncs, veiem que és una cosa que està una mica deixada de banda i que no és present en tots els vilatges. El repertori de les festes majors, aquí, era un repertori exactament igual que qualsevol festa major catalana tocat per cobla, és a dir, hi havia valsos jota, hi havia pas dobles, hi havia pericons, hi havia masurques, un tipus de festa major que més enllà de les corberes no s'hagués entès. Si haguessin fet aquest repertori a Narbona, per exemple, ningú hagués ballat. Un de les proves més doncs, de la catalanitat del territori. Vaig començar a llegir les seves paraules i vaig trobar frases tan interessants i que em van resoldre tants dubtes de quina era la salut de la música popular a Catalunya Nord i quina era la salut de les festes majors i fins quan, doncs que m'agradaria llegir-vos uns quants fragments d'aquest llibre, molt curts, perquè a mi em van ajudar molt a entendre moltes coses. El primer diu: després de la Segona Guerra Mundial hem viscut l'edat d'or de la cobla, l'època en què la festa major era la reina de les festes, sense la qual les cobles no podien sobreviure. Del 1945 fins al 1962 he pogut recórrer tot Catalunya Nord i he fet música en 156 municipis dels 221. Després diu: el treball de la cobla era molt important i sobretot es feien festes locals. Al maig teníem les festes del Roser, de Canús, Pontellà, Trullàs. A partir del juliol era una bogeria. D'una festa a l'altra en just el temps de passar per casa i agafar les seves coses i roba neta. No puc enumerar ara les festes que asseguràvem de juliol a febrer inclosos, però feia viure, i n'hi havia diverses en aquest cas. A títol indicatiu, assenyalo que entre els 50 i els 60 fèiem entre 180 i 200 dies de festa de tota mena per any, sense audicions de sardanes. Vol dir que la cobla no era només per ballar sardanes, sinó que era una formació que s'utilitzava en qualsevol tipus de festa. Bé, ho vaig trobar molt interessant i em va aclarir molts dubtes. Vol dir que la festa major era molt viva aquí a Catalunya Nord, amb un repertori completament català. Per acabar, dir també
unes frases de Max Abart, perquè veieu també quina era la seva implicació amb el país. Doncs diu: estava convençut de servir millor a la meva pàtria catalana tocant i escrivint música. Després diu: un poble que recula davant de les dificultats i no sap salvaguardar ni perpetuar els diversos elements de la seva cultura és condemnat a desaparèixer. Com es pot respectar si es deixa morir? Una gran reflexió, doncs, per tots aquests que estimem la cultura catalana, i una prova més de que si Max Abart fos viu, sens dubte estaria al nostre costat. Companys del comitè, una gran abraçada i us deixo amb aquest Vals J bisbalenc. Gràcies.